está, yo creo que será breve. Dice, ¿puedo trabajar en la privada durante la residencia? No. No, la residència és incompatible amb qualsevol altra activitat, pública o privada, inclús el doctorat si es realitza amb hores laborals. Bueno, excepte el doctorat. Excepte el doctorat. Si, però no es pot realitzar en jornada laboral, perquè la llei orgànica d'universitats ho va establir així.